estic. Tu, cor a guitarra. Estic, tindràs una setmana per quina habilitat t'ha de fer, Víctor? La baldufa, molt bé, fantàstic. A veure, tireu la baldufa al fruit o no? Sana. A veure, agafa una carta, jo t'ho diré. A ell no, a la resta, no? Jo bé, por favor. I tu també la pots veure, la carta? Vale. Tothom ensenya la carta, sisplau. Quin morro, els pares. L'heu vist clar, no? Sí. Fantàstic. Que no l'ha endivinat, que l'ha trobat, no passa bé. Ara faré que la carta s'arriba. Un momentito. Arr, Mónica.